Cam. Box. Cam. Cam. És el Cambox, una de les aplicacions musicals i audiovisuals per a dispositius mòbils de Vilabob. L'empresa, fundada fa 6 anys per l'emprenedor francès Amaury Hazan, ha estat l'escollida entre 17 projectes culturals més i ha guanyat així la desena edició del programa Crea Media, impulsat per Barcelona Activa. El premi, una estada gratuïta de 6 mesos a l'espai de cotreball de la incubadora Almogàvers Business Factory. Me he dado cuenta que era fundamental montar un equipo y poder presentarse, porque siendo la persona que hace sus cosas en su casa, que puede sobrevivir, bueno, es una cosa que está bien, pero es mucho mejor poder estructurarse, encontrar un equipo con gente muy complementaria para poder pues tener, digamos, una actividad perenne y estable. El programa Crea Media, de 4 mesos de durada, ha ajudat els emprenedors a crear el seu pla de negoci o a validar-lo en el cas de tenir-lo fet. Això es fa mitjançant formació, una part de formació vinculada a la gestió empresarial, per tant, la definició d'aquest model de negoci, però també la formació que va dirigida als propis emprenedors, a formar-se amb totes aquelles aptituds i actituds necessàries per emprendre. No? Tots els projectes estan relacionats amb el sector de les indústries creatives, com ara les arts escèniques, el disseny de continguts audiovisuals, la promoció de la cultura i de la música o la gastronomia. És atrevit emprendre en cultura, tot i que crec que és necessari emprendre en cultura perquè al final la cultura és un sector molt vocacional. Per tant, crec que és important l'emprenedoria en el sentit en què dona forma i fa realitat projectes vocacionals en projectes professionals, d'alguna manera. Una professionalitat que s'ha fet visible en el nivell dels projectes presentats en els darrers anys. De fet, dels 160 que han passat pel Crea Media en les 10 edicions, un 70% s'han constituït com a empresa.